la meva família i jo sempre havíem pensat en pegar un salt cap a lo rural. I quan vaig ser la possibilitat que estava lliure la plaça de Vallibona, vam pegar el salt. Jo no coneixia Vallibona, jo no havia vingut mai a Vallibona. I els primers dies preguntaven que què és el que havia fet jo perquè m'enviaren així a Vallibona. Tu què has fet allà baix a la plana per a que un metge lo puixen cap a ací dalt a treballar? Quan això havia sigut una tria, una voluntat de pujar a la ruralitat. Soc Nero Montfort, metge de família rural. Vaig néixer en Castelló i des del 2006 m'encarrego de l'assistència sanitària de Vallibona i de Castell de Cabres. Des del punt de vista professional, és la medicina en estat pur, és la medicina bonica, és la medicina del respecte, és la medicina d'estar molt a prop del pacient, de ser un mes de la societat en la que viu el pacient, de la comunitat en la que viu el pacient. És molt bo, des del punt de vista mèdic, per identificar coses. El millor coses que no te conten els pacients, tu simplement mirant i veient, perquè coneixes molt bé els pacients, tu ja pots esbrinar cosetes. Després, eres un mes i sempre coses que te conten a tu no li contaran al cardiòleg quan vaig a Vinaròs o al traumatòleg quan vaig allà baix. Demà parlem en lunes, ¿vale? És una medicina que te permeteix tranquil·litat, que tens temps, que pots acompanyar-lo al llarg de totes les coses que li passaran respecte a la sanitat de la seva vida, acompanyar a famílies quan tenen un xiquet, acompanyar al xiquet quan és menut, acompanyar a l'abuelo quan se fa gran, acompanyar a l'abuelo quan se mor. I des del punt de vista personal, la ruralitat és perfecta per criar, és perfecta per viure. Si obrim la porta, la xiqueta surt, torna a dinar, torna a eixir, torna a berenar i torna a dormir. És molt fàcil. Una de les coses roïnes que n'hi ha així és que estàs molt sol. Tu així no treballes amb altres companys, no n'hi ha centres de salut grans. El nord del País Valencià és una zona molt despoblada, però també molt dispersa. Pensem que tenim la mateixa densitat poblacional que la zona nòrdica dels països àrtics. El que vam fer és juntar-nos en els altres centres de salut de la comarca. Aleshores, una vegada al mes fem una sessió clínica, xerrem de coses clíniques i després anem a dinar. Suplim la falta de gent en quilòmetres. Jo, si me toquen el timbre a les 3 del matí, jo estic segur de que me'l toquen per una raó que mereix la pena. Tu eres el metge del poble, i això és xulo. Carme, que soc Nelo. Que soc Nelo. Que soc Nelo. Que soc Nelo. Que soc Nelo.